per dia. Bueno, som una mica els representants d'aquí dels pobles de la seva interior i volíem parlar 5 minutets amb vostè sobre el tema dels reordenaments dels serveis d'urgències, dels caps de les nostres poblacions i tal, i en aquest sentit li havíem preparat una mica de carta convidant-lo a que parlés amb nosaltres aquí, explicant-li una mica les nostres raons i ara, si ens ho permet, cadascú de nosaltres dirà una mica el que creiem. Tenim alguns punts concrets, que per ser breus i per ser concisos, si són... jo vinc de Breda i una de les reclamacions, una de les qüestions que es fan és esteu tancant caps nocturns a la província de Girona mentre els grups polítics gasten a la Diputació de Girona 1 milió d'euros anuals en càrrecs de confiança, no en càrrecs electes, en càrrecs de confiança. Això fa mal, això fa molt mal. La Pepita m'ha dit, digue-la a l'Artur Mas que si t'escolta, que després de 30 anys votant a Convergència no el tornaré a votar mai més. Ho dic perquè això m'ha dit la Pepita. De una veïna. Una veïna. Jo tinc la Pepita. Com a representant d'Euskal Ric, tant per mi, bàsicament les urgències nocturnes, hem d'anar a Santa Coloma, o això ens diuen que anem a Santa Coloma, per anar a Santa Coloma hem de passar per la C-555, que és una carretera de les més perilloses del Catalunya. Hi ha molts morts, molta gent d'Euskal Ric ha mort allà, i de Pisa i de Santa Coloma també, i de Massana també, de població, i l'hivern és una carretera que hi ha moltes avançades, és una carretera molt estreta. I heu parlat amb el delegat de Salut. Sí, si intenta parlar amb el delegat, brut, des de... No, i aquesta és una de les reivindicacions que volíem dir també, és que hi ha hagut un cert secretisme en tot aquest tema i una manca d'informació. Sí, sí, llavors, des del moviment de urgent, que agafa tota la zona afectada pel tancament del cap d'anglès, i nosaltres el que volem remarcar és que el conseller de la Generalitat jo hi ha diàleg amb el territori i amb els ajuntaments pares. Potser en algun cas, però només que en un cas no hi sigui, ja seria que tot un partit que es fa. Si no hi ha diàleg, nosaltres ens costa l'Ajuntament d'Anglès, a més, ha intentat parlar des de... Bueno, el senyor l'abril va començar a dir i a tocar les alarmes, ha intentat des de tot el juliol, tot l'agost, parlar amb el delegat Dies, no hi ha diàleg, nosaltres també a nivell de Mitjancer amb Salut. Nosaltres els li hem demanat també públicament, bueno, amb premsa i amb notes, i ens doni les xifres de l'increment de l'atenció domiciliària, si és aquesta la que ha de suplir territorialment l'assistència urgent, emergent, en la que ve de 10 minuts. Primer, es moguin a les últims dos anys, Déu-n'hi-do, a les nits. I el cap d'anglès m'ha salvat per no haver d'anar a Girona. No, sí. El carrer que quan hi ha una urgència, per dir-ho tots els pobles, han de trucar als municipals, fins ara, no sé què, de la nit, i els municipals els anaven a esperar el doctor i el portava a domicili, que era el cas. I els municipals anaven a parlar amb ell, i els que eren municipals d'aquests últims anys, i ens han dit que Déu-n'hi-do les urgències no són les centelles. Bueno, però si l'agència es pot fer en el domicili, millor que no. Sí, però clar, si ara l'urgència de domicili... Millor que tu hagis d'anar a Nova. Si l'urgència de domicili ha de partir de Santa Coloma, possiblement aquesta persona, quan arribi al metge de Santa Coloma, si no està fent un altre servei, doncs aquesta persona, si ha de cobrir 35.000 persones o 40.000 persones que té aquesta àrea, una donarà un silenci que hi hagi, clar, si aquest metge... Molta gent. Hi ha caps, per exemple, amb àrees així, que atenien a una o dues persones de per mitja la nit. Amb una o dues persones, un metge que està a guàrdia tot una nit de 8 hores, pot anar perfectament a dos domicilis, o a tres, o a quatre, no, o a cinc. Però per què no estan públiques les dades de com funcionava el sistema? Jo us ho miraré, si el problema és que no teniu informació, jo us ho miraré. Voldríem fer una reunió amb en Trias i... Sí. I en aquest sentit també... No, de la zona que ens costa a nosaltres cap, i a més a més, diguem, i amb anglès tampoc, anglès tampoc. Anglès tampoc. No, i a més va haver intent, vull dir, o sigui, diàleg, vale, si li diu diàleg, tu digues el que vulguis, que jo faré el que vulgui, i no t'escoltaré, clar. Llavors podem dir que hi ha hagut un intent. Diàleg també és una explicació de per què es fan les coses. Sí, però s'han demanat xifres i no... Sí, però també s'han demanat xifres i no es donen. I nosaltres, com a moviment urgent, també a Trias li van demanar perquè van mirar la memòria de les assistències dels anys, dos anys anteriors, i resulta que ara de sobte han baixat, però de magnitud, a una magnitud que no té res a veure. No, i ens diuen que és clar, i dius, no quadra, no? En diàleg jo també us demano una cosa, que és que entengueu que si fan coses d'aquestes és perquè globalment una part més que estava gastada en aquest àmbit i a tots els àmbits s'han d'estalviar una part. I no podem estalviar en càrrec de confiança. Coses, amb altres coses. Però en càrrec de confiança que no el tria ningú amb una... Jo he reduït a la Generalitat un 40%. Un milió d'euros a la Diputació de Girona. Tota la parella de confiança de la Generalitat.
això al final suma centenars de milers d'euros. El problema que tenim a la Generalitat no és de centenars de milers d'euros, perquè... Amb un milió d'euros, amb un milió d'euros segur que el cap de Sant Hilari i el de Breda queda novell. Bueno, doncs anem... Però segur que no són els únics carrers de confiança, tampoc. Sí, home, parlant de xifres, també podem demanar, ja que si volen ser vital, nosaltres hem passat ja de moment 5 nits al cap d'anglès. Una emergència vital s'envia una ambulància i es porta a un hospital, no amb un cap de nocturna obert. El president Esquerra, no, molt poc. Hi ha coses que són veritat i coses que no ho són. Les ambulàncies per serveis urgents segueixen funcionant exactament igual que sempre i funcionen. Doncs aquí ens enganyem de vosaltres. Aquí no, nosaltres no som metges. Ens haureu d'explicar algun cas concret. Per això dic... No us estic escoltant. Però no ho diem quatre viletants de la muntanya, vull dir, hi ha molts metges que reforcen i que confirmen això que nosaltres tenim. No són el col·legi de metges, el col·legi d'infermeres. Es parteix de la base. El col·legi de metges va dir que el departament estava jugant brut, ho va dir el col·legi de metges. Els quatre col·legis d'infermeria, els quatre de cada una de les províncies catalanes, va dir que l'atenció pel que fa a infermeria a partir d'ara posarà en risc la salut de la gent que... Això ho han dit ells, no ho dic jo. Això no s'ho creu, això no s'ho creu. Sí, això és una barbaritat. Aneu als hospitals, mireu com funcionen els hospitals, aneu als caps durant el dia, mireu com funcionen, i això ja s'ha de fer. Home, ja ho vivim també, eh? Una altra cosa és que, amb el que podeu tenir raó, és una altra cosa. Home, teníem una sèrie de coses que eren molt avantatjoses i en un moment en què es gastava molt més del que es podia gastar, doncs ara algunes coses no les podem tenir com abans. Però dintre d'aquestes coses que no podem tenir com abans, el que s'intenta amb criteris professionals, perquè no hi ha ningú que sigui tan imbècil i tan suïcida com per anar a provocar un problema de salut a la gent, és intentar estalviar allà on no tingui una afectació important sobre la població. Això és el que s'està intentant fer. I les persones que estan prenent aquestes decisions no són nosaltres les tècniques, les que estan prenent la gent que està en els aparells tècnics, que són gent professional. Però sí que les decisions polítiques, com rebaixar l'impost de successions, sí que les esteu prenent vosaltres. Sí, home, però aquesta no resol el problema de la Generalitat. Primer, això era un compromís electoral que jo em vaig presentar en unes eleccions. I un compromís era... Jo em vaig presentar en unes eleccions i vam tenir gairebé el 40% dels vots. I això se sabia perfectament. Ara no em digueu que això... Però en el vostre programa també dèieu que mantindríeu la sanitat pública, també ho dèieu. Estem mantenint la sanitat pública. El que passa és que, esclar, sabeu... No, perdona, sabeu quina desviació hi havia a la sanitat catalana en despeses? Ara ho poseu-vos a les vostres cases, això. No, no és el mateix. Un moment. Perquè jo no puc dir-li al meu jefe que em pagui més, però vosaltres sí que podeu. No, senyor, és el mateix en un sentit. Si tu ingresses 100 i passes a ingressar 70 i segueixes gastant per 95%, t'estrellaràs. Sí. I això val per una família, si el meu nen, val per una empresa, val per una empresa, la meitat del meu val per una empresa, nen, o val per un país, esclar. I no, però la sanitat catalana va desviar 850 milions d'euros que no estaven pressupostats a l'any 2010. Com s'aguanta això? Pues cobrant més impostos aquí. Què vol dir cobrant més impostos? Home, però si s'estan cobrant més impostos a Catalunya que a cap altre lloc d'Espanya, tenim l'IRPF a dalt de tot.